aquell dia recorde com un dia molt especial per a mi perquè he desitjat aquella banda molt de temps i aquell dia era ja el dia que me l'anaven a donar. Entonces pues estava molt nerviosa estant jo com les meues dames i recordo anar per passacarrers i dir no te poses nerviosa, que no el vas a disfrutar, no te poses nerviosa, que no el vas a disfrutar, però això és inevitable. Òbviament va superar les expectatives perquè tots els pensaments que tens aquell dia de com va ser o com t'esperes se'n van totalment. És un dia únic i especial. Pues el moment més especial és quan t'alces i ja estàs recibint els agraïments de tots els fallers, familiars, amics, cor d'honor, acompanyants. També quan estàs eixint, que està la mascleta, la mini mascleta, i estan en la teua cort ahí i estàs ja lluint el teu tratge que tots estaven esperant a veure-lo, de què color o de... no sabien com era. I també un clàssic anar per quan estàs en el corredor. Sents una emoció i sents tot el suport del públic, tant de la teua família, dels teus amics, també quan, òbviament, estan posant la banda, perquè és allò que estàs esperant des de fa molt de temps i és molt, molt emocionant. Vaig descobrir que la meva mantenidora era Sara Larrazábal, pues era com un exemple per a mi de fallera major i és un moment molt emocionant. Me van donar la sorpresa de que la meva millor amiga anava a ser la portadora, que la veritat me vaig posar molt feliç perquè anava a compartir aquell moment que estava esperant també a la meva millor amiga i me va agradar molt la sorpresa, la veritat. Me'n recordo que vaig plorar, òbviament, perquè va ser com de tants nervis que tenia, entre emoció, nervis, va ser una descàrrega completa, la veritat. Jo no canviaria res, és un acte que és increïble, sents un mogolló d'emocions dins, però la veritat és que m'agradaria no haver estat tan nerviosa, perquè quan estàs tan nerviosa no el disfrutes del tot. Ah, sí, per això no es diu. Pues aquesta situació està sent molt estranya perquè no hem viscut les falles, estiguem que no puguem fer res, ni estar en els teus familiars, ni estar en els teus amics, ni estar en la teua cort, ni estar fent els actes que tant esperàvem. Sents una tristor molt gran perquè ja estàvem ahí, estàvem en la setmana fallera ja i de sobte el van cancel·lar tot, el van anul·lar tot i sents una tristor molt gran. Però te quedes en l'esperança de que algun dia vas a poder disfrutar-lo en el teu acord i disfrutar també en els teus acompanyants, en les falles majors, infantils de totes les comissions i te quedes en l'esperança. Que aquests mesos estan sent molt difícils per a tot el món faller, però el que més tarda en vindre després es disfruta més i anem a fer tots junts, anem a disfrutar-lo tots junts i que ànimo perquè que no perdin l'esperança de que no se'n van a fer perquè la Junta està fent tot el possible.